Eduard Costa Bures, del 1918 al 2014. Sord i professor de dibuix. Va néixer en 1918 a Castellterçol, al Moianès, Barcelona. Als 5 anys d'edat, els seus pares es van adonar de la seva passió per la pintura. 2 anys després de mudar-se a Barcelona, va començar a anar a les Llars Mundet i més tard va ingressar en el Col·legi de la Puríssima de Sordmuts i Cecs. En aquest col·legi continuava pintant i va disposar d'un professor que li va ensenyar a millorar la seva tècnica. Seguidament, segons ell, un dia va venir un senyor i em va comprar un quadre. I vaig continuar pintant i en compraven més quadres. Així que vaig preparar un bon nombre de quadres i vaig fer una exposició en una sala de Barcelona, en la qual me'ls van comprar tots. A causa de l'èxit de les seves obres, va continuar exposant-les en diversos llocs de Catalunya. Va exercir com a professor de dibuix i pintura per a alumnes oïdors a l'Ajuntament de Castellterçol. Una trajectòria professional que va durar 30 anys. Sent jove, va conèixer a persones relacionades amb l'art, com Pedro Segimon i Jordi Carner, els qui van destacar per la seva habilitat en la pintura. En qualitat de decorador, va realitzar projectes d'interiorisme en cases de famosos, per exemple, Ladislau Kubala. És un dels artistes que ressenya el Diccionari Biogràfic d'Artistes de Catalunya, dirigit per Josep Francesc Ràfols, 1951. Va exposar i va publicar les seves obres en diversos museus d'Espanya i va morir el 2014, amb 95 anys, en el seu Castellterçol natal.